És tot un repte el de ser distintiu de Santa Coloma. La realitat és que Estem molt contentes. és una ciutat molt compromesa. Per la ciutat de Santa Coloma de Gramenet és molt important poder tenir aquest distintiu, que és el primer que s'ha treballat a l'àmbit internacional per poder certificar què estan fent les ciutats en la direcció de la qualitat quan a les polítiques de prevenció del masclisme i de garantia dels drets humans, perquè quan parlem de drets humans de les dones sobretot hem de tenir present que perquè aquests siguin una realitat hem de combatre el masclisme que impregna estructuralment la nostra societat. I per poder-ho fer és important que no parlem en base a criteris que no es poden mesurar, sinó que siguem capaços de certificar allò que fem. D'aquí la importància que existeixi aquesta certificació, aquest segell de For Gender Seal, que ens permet a les diferents administracions locals explicar el que estem fent i com ho estem fent i quins resultats estem obtenint. Sobretot donar-li les gràcies a l'alcaldessa pel seu compromís, que se suma al molt compromís que ja té la ciutat a favor de la igualtat de gènere. I també volia aprofitar el moment per reconèixer aquests lideratges femenins i feministes que porten anys treballant, més de 2 dècades, en concret l'alcaldessa més d'1 dècada al front de l'alcaldia, que realment fa que la igualtat sigui un dels eixos centrals de les polítiques i convertir realment els drets humans de les dones amb l'objectiu de poder créixer com a societats molt més democràtiques.